No l'encuentra el play. No trobo el play. Pues no va, Jope, quina mala sort. I ara què farem? Ara puc posar la cançó que m'heu demanat. Jope. Una altra, va, posa una altra. Win the night. Aquesta sí. Win the night. Vinga, va. Aviam. DJ. Aquesta sí que la tinc. DJ. Dale al Dale a play. Ahora, venga. Si veig que veieu i canteu, igual en fem una altra, però heu de ballar i cantar. Si no, res. Aquesta nit vull ser jo, m'ho preocupa. Canta que la vida no cal pensar que serà demà de mi, que si m'he de fer mal pensar-ho no em serveix. Cremo de desig,